Molo i Xusi diuen adeu a l'Alzira Futbol Sala. Els jugadors de Corbera han defensat els interessos alzirenys durant 6 i 5 temporades respectivament. Un títol de tercera, la Lliga de segona divisió B i 2 temporades a la segona divisió entre els millors de tot el país. En setembre de 2018, amb l'ascens a la categoria de bronze, l'Alzira va començar a eixir de la comunitat per a jugar els seus encontres com a visitant. El resultat d'això, una llarga llista d'experiències després d'un estiu d'incertesa. Va ser, no, ara anem a la Lliga de Bilbao, no, ara tenim que fer desplaçaments molt llargs, 8 hores d'autobús, tal, no sabem ni si teníem pressupost, en teoria, per poder pujar i per poder tindre-ho. I damunt de que acompanyar els resultats d'això, els viatges, per mi van ser espectaculars, les nits d'hotel, els viatges en autobús. Crec que no va n'hi haver ningú que se'm va fer llarg dels viatges, i crec que aquest any jo crec que no es podrà tornar a repetir per les circumstàncies que es donaren de tot. De tots els viatges, per a jugar lluny d'Alzira, els dos es queden amb una eixida molt concreta. Home, com a viatge jo crec que la Gomera. Jo me quedé en Gomera també. Com a viatge, experiència, Gomera. Amb aquell viatge a Canàries es va començar a materialitzar el somni de la segona divisió. La situació deriva en 2 ascensos de categoria consecutius. Jo no sabré dir-te. No sabria dir-te perquè al final va ser el mateix. Vull dir, va ser molta diferència de tercera a segona B, com molta diferència després de tota la temporada en segona B competint des de l'últim moment, a segona va ser el mateix. Una de les coses més ressenyables de tots dos ha estat l'adaptació a les categories de bronze i plata, on han compartit pista amb jugadors d'alt nivell sense cap tipus de complex. La conversa va donar lloc a recordar un dels pitjors moments de Xusi en l'Alzira, qui es va perdre el partit de l'ascens a segona B contra Favara per una desafortunada acció en la jornada anterior. Vaig intentar treure el valor en la mà xina i me vaig perdre l'últim partit. També era una jugada decisiva de gol, no? Sí, va ser penalti. Un acte involuntari d'estos que fas. Una de Raúl, el del Madrid. I després el partit de guanyar la Lliga en tercera en casa me'l vaig tindre que veure en la grada. I aquest va ser el pitjor dia en l'Alzira, clar, evidentment. Per contrarrestar el moment, Xusi va recordar el millor gol de Molo amb la camiseta de l'Alzira d'una manera totalment sincera. El golazo que clavares en... Ja, però això no... Home, com que no, cabrón. Igual, tio. El de Ibarra. Ja, però això no. Home, sí, van perdre, però el millor gol que hauràs clavat de la teva vida. Sí, home, veig, no pot dir que no. Sí. Home. A veure, si damunt englobes de que no estàs xutant contra un equip de segona regional o coses d'aixes, doncs sí, sincerament sí. La conversa es va allargar, coincidint amb la caiguda del sol, però tot i això, la foscor no va evitar que Xusi ensenyara unes dates molt especials que porta marcades al seu cos. Així tinc... Dos mamarratxos. Tinc una copa i les 2 lligues que hem guanyat en l'Alzira i la fetge que guanyarem en segona B. A veure, ensenyeu-ho. Vaig decidir tatuar-me en tercera i tinguérem la sort i 18 d'Eneu, sí. I el 25 del 5 del d'Eneu, quan guanyarem en Tolosa. Mira, vaig tenir la sort de guanyar 2 lligues seguides i me vaig voler tatuar. Després de tot, Molo i Xusi deixen enrere una etapa brillant com a jugadors de l'Alzira Futbol Sala. Viatges, títols, ascensos i una experiència de 2 temporades a segona divisió de la que no tots podran presumir. Sí, que al final és el que comentàrem quan ja diguérem el tema de segona B i segona, de que vens de jugar en el poble, en els teus amics, en els teus de tota la vida, en els teus companys, i de cop de repente estàs en segona divisió jugant, intentant competir i de més, i que inclús pots arribar a portar a l'equip, i la veritat és això, és de fer-ho mirar perquè no sé, segurament d'ací uns anys és quan ja pensem i diguem, hòstia, pues nosaltres vam estar ahí.